a més s'ha recuperat intentant conservar la idea original del que coneixem de les feixes del xifrer, mantenint la mateixa estructura, la mateixa idea d'aquelles feixes que tots recordem de fa 2 anys enrere, però incorporant elements nous, incorporant temes com l'accessibilitat, la mobilitat, la vegetació, pensat molt en la vegetació pròpia del país, mediterrània, autòctona, i per tant s'ha tingut molta cura en tenir tots aquests detalls ben lligats. A diferència de la idea original, que recordeu que hi havia les 2 entrades, aquest espai ara en aquests moments té més entrades. Hem volgut obrir-lo més a la població, que tots en podem gaudir. Tenim 5 entrades que podem accedir en aquest espai, en aquests jardins. Tenim les 2 entrades principals de l'escala, tenim l'entrada per Santa Clara, sobretot per persones amb mobilitat reduïda, tenim l'entrada, ho podreu veure després quan visitem els jardins, que dona en els jutjats i en el CAP, i també tenim una entrada nova amb un pas de vianants que dona al carrer Sant Narcís. Per tant, té moltes entrades perquè el podem, si permeteu l'expressió, mastegar aquest parc. A més, té 2 entrades més, una pensada per la residència, que podran accedir també directament, i una altra que, a la segona feixa concretament, i la tercera feixa que també podem accedir en el parc. Veureu que trobareu en els jardins uns plafons informatius de la vegetació que trobareu, molt variada, trobarem des d'alzines, tamarius, lledoners, molt propi d'aquí, però també planta arbustiva, l'argós, trobareu també ginesta, la seva assistència, i jo ja en l'apartat d'agraïments, un agraïment molt especial a tots els que han participat en aquest projecte, no només la direcció facultativa, estan per aquí, ara no els localitzo, la direcció, sí, ara ho veig, la direcció que ha fet el projecte, l'arquitecte i la direcció que ha fet l'obra, m'agraït també tot l'esforç perquè això pogués tirar endavant, tots els serveis municipals, d'urbanisme, medi ambient i serveis, tots els que han participat avui d'alguna manera o altra, promoció local, cultura, a tots ells agrair-los la seva participació i la seva col·laboració. Era un gran empresari, a més d'un gran empresari, una visió del negoci, com ho demostra aquest edifici, que ara veiem que aquest edifici estava projectat en una època que Arenys no tenia medis per poder-lo aguantar. No arribava a 3.000 habitants quan ell el va fer. Dic això, 3.000 habitants, perquè el meu besavi era l'alcalde d'Arenys de Mar. Què va resultar? Que en Xifrer volia fer un obsequi al poble. L'obsequi era, això ho contava la meva família, l'obsequi era o bé desviar la riera per un dels rials del costat de la riera, paral·lels, o bé fer aquest hospital. El meu besavi, que tenia prestigi, aleshores va consultar no un referèndum popular, sinó que va consultar a les famílies que ell considerava que podien donar-li un bon criteri. Aleshores, què va fer? Que tothom, com que feia pocs anys havia passat una epidèmia de còlera, la gent estava conscienciada que la gent, en fi, que era necessari un hospital, perquè estaven mal assistits, no hi havia assistència mèdica, tenint en compte que Arenys acabava abans d'arribar al Calissai, era una població molt petita. Però es moria molta gent, tant va ser així que llavors hi havia el cementiri, a la plaça de l'Església es va tenir que habilitar un altre cementiri, que és allà on està a la Torre d'Arenys de Mar, a darrere del que era el quartel de la Guàrdia Civil. Llavors, en vista que tothom, en el meu besavi, li demanava que volien un hospital, en Xifrer va complir amb la seva paraula. Va fer un magnífic edifici que sembla el Palau Real. Avui és un dia important per Arenys. Un desig de població de fa molts anys avui s'ha coronat. Tenim un aparcament que és important, una reivindicació històrica d'Arenys, com altres tantes reivindicacions històriques hem tingut, com la de l'hotel, o recordo fa uns anys la de la piscina coberta. I que quan s'han aconseguit sembla com si fossin de tota la vida i no li donéssim la importància que té per la vila. Per Arenys era i és estratègic tenir un aparcament al centre que és i serà de la vila. Per tant, crec que és un obligat recordatori que el que ara inaugurem
ha estat coronar la decisió de fer un aparcament recolzada per tot el consistori, d'ara, d'abans i d'abans. És, per tant, un projecte de poble. Però avui no només parlem de l'aparcament, parlem de la urbanització superior. Es podia haver acabat el projecte amb unes lloses de formigó o de moltes altres maneres. L'esforç per l'acabat que avui presenten les feixes ha estat important perquè aquest espai ens dignifica el xifrer i aquest centre d'Arenys. Arenys, una vila mancada de llocs d'esbarjo, no ens podíem permetre que l'aparcament fos funcional, però que ens perdéssim uns jardins. Tenim uns jardins i uns jardins dignes d'aquest edifici que està al davant seu. Voldria agrair la paciència dels veïns, que han suportat les obres durant tant de temps, però que també ens han ajudat amb els seus comentaris. Malgrat aquests inconvenients, ha valgut la pena el resultat final. També vull agrair l'empresa adjudicatària, Comsa, senyor Deriu i Giacomelli, que han arriscat perquè el projecte sigui una realitat. Segur que d'altres empreses haguessin pogut fer la feina, però els adjudicataris van ser ells, i l'execució ha estat pràcticament impecable. Tant de bo poguéssim dir el mateix per altres obres de la vila. Què ens espera demà i demà passat? A part d'alguns retocs d'inversions que caldrà fer en aquestes feixes, el que hem de fer és decidir per totes el futur del xifrer. Ja no podem esperar més temps, i això esperem que sigui una realitat quan tinguem aprovat el pla d'equipaments. Realitat que esperem es vegi també consolidada per una altra peça important prop d'aquí, com són les Peresses, per tal que sigui la Casa de les Lletres. Tot plegat ens ha de configurar un nou centre d'Arenys, adequat a les necessitats dels vilatans i on també puguem parlar de feina ben feta amb qualitat. En aquests reptes ens hi trobarem. Senyores i senyors, moltes gràcies per la seva presència en aquest acte i desitjo que els arenyencs i visitants disfrutem d'aquests jardins i de l'aparcament per molts anys. Moltes gràcies.